va acabar la guerra, el primer any, l'any 39, es va acabar pel gener, i aleshores va ser la primera professor de divendres sant que es va fer a la parròquia. I es va fer a la nit, l'única vegada que s'ha fet a la nit. Es va fer a la nit i es va fer per una sèrie de carrers del poble que jo ja no me'n recordo quins carrers eren, però sí me'n recordo que era a la nit, perquè jo soc portant. I soc portant des que tenia 18 anys. Però, esclar, quan es va acabar la guerra en devia tenir 14. Després ja es va tornar a fer a les 7 del dematí, que era la tradició de Premià. Abans de la guerra també es feia a les 7 del dematí, que jo recordi. Es va tornar a fer a les 7 del dematí i encara avui es fa a les 7 del dematí. I les professors de Corpus eren molt lluïdes, perquè aquí n'hi ha fotografies de les professors de Corpus. Llavors també es feia una professor que venia, que era pel diumenge de Rams, i es feia al voltant de la parròquia. Per Setmana Santa es feia un monument, que en dèiem. El dijous sant es portava el Santíssim en aquest monument. I el divendres sant no se celebra missa, el divendres sant no hi ha Eucaristia, perquè representa que Jesucrist ja és mort. Aleshores es anava en aquest monument i es treien les formes d'aquest monument que es havien reservat allà i llavors la gent combregava amb les formes que treien d'aquest monument. I com s'acabava el divendres sant, el monument anava desmuntat. Del dia 17 al 28 de novembre de 1954 tingué lloc a Premià la celebració de la Santa Missió. La cloenda hi assisteix el senyor bisbe, que llavors era el doctor Modrego. La Santa Missió en què consistia? Doncs en què durant 8 dies venien uns sacerdots de fora i feien prèdiques a l'església i es feien professons. Inclús van portar una emissora de ràdio perquè els malalts del poble poguessin seguir la celebració aquesta per ràdio. I es va fer una professor amb la Mare de Déu aquesta de Portugal, la Mare de Déu de Fàtima. Es va fer una professor molt concorreguda amb la Mare de Déu de Fàtima. Hem de tenir en compte que llavors tothom era cristià per l'article d'en Franco, no? Molts eren per això, d'altres és perquè devien favors a l'església. Has de tenir en compte que, sobretot, que jo sàpiga, mossèn Josep Paradeda, perquè per treure gent de la presó es necessitava la firma del rector. Coses d'aquella època que en Franco era el enviado de Dios, no? I aleshores mossèn Paradeda va firmar molts documents, molts, que jo sàpiga, de gent d'esquerra,